creiem convenient mantenir l'eina aquesta. La proposta salarial per l'alcaldessa de Convergència i Unió era de 52.000 euros. Per establir tal xifra van consultar les recomanacions d'entitats com la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis. Aquestes organitzacions aconsellen per un poble com Cardedeu una retribució de 61.000 euros a l'estar entre els 10.000 i els 20.000 habitants. Això implica que estem un 14,9% per sota de la franja més baixa que l'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis recomanen per municipis com el nostre, que si no recordo... Jordi Cots, d'Esquerra Republicana, va opinar que la proposta de l'equip de govern no és desproporcionada i va destacar que cal tenir aquests gestos cap a la ciutadania per combatre la desafecció cap a la política i els seus càrrecs. Considerem que en aquest context és del tot necessari i convenient fer gestos de proximitat amb la ciutadania, justament per intentar que aquest abisme que s'està produint entre i constatant entre ciutadania i política institucional doncs es vagi aprimant. És cert que la proposta que planteja l'equip de govern no són una proposta desproporcionada, perquè és cert que està per sota dels llindars que marquen les entitats municipalistes, però tot i així defensaríem uns gestos que no els acabem en tot cas de veure amb la realitat actual. Gent pel canvi també ha tingut aquest gest, ja que ha reduït un 15% la retribució com a regidor per dedicar aquesta quantitat a serveis socials. Així ho va intentar fer saber Jordi Abad en el ple, però ja havia esgotat els 3 minuts de torn. En concret, proposem que es porti a votació la nostra proposta de modificació, que es concreta en la reducció d'un 15% sobre la proposta de l'equip de govern. Nosaltres estem oberts a altres posicionaments, sempre en la línia d'una reducció sobre la proposta de l'equip de govern. Iniciativa per Catalunya Verds es va mostrar en desacord als barems que estableixen les entitats que Convergència i Unió ha consultat. Per nosaltres, l'escala retributiva proposada tant per l'ACM com per la FSM recomana unes remuneracions excessives, lluny de la realitat del país, de les possibilitats econòmiques dels seus ajuntaments i totalment desproporcionada amb el que cobren els treballadors catalans en el cas que tinc la sort de tenir feina. El Partit Popular tampoc no va estar d'acord amb les quantitats i també va donar a conèixer la reducció del 15% de les seves retribucions per dedicar-ho a Càritas. Les retribucions del Partit Popular ja ha exposat per activa i per passiva que considera que s'haurien de retallar les retribucions en un 15% donada la situació de crisi del municipi i d'endeutament. Llavors ens sobta bastant que l'equip de govern recolzi la defensa dels barems salarials en les recomanacions de l'ACM i la FMC, quan primer són retribucions aprovades pels seus integrants, és a dir, pels propis alcaldes que en formen part. Ells són els que proposen un sou orientatiu per ells mateixos. I en segon, que no són taules d'obligada observació, són taules, en tot cas, orientatives. La candidatura d'Unitat Popular va recordar que les entitats consultades per l'equip de govern estan composades per alcaldes i regidors i va proposar un altre model de retribucions. Nosaltres seríem partidaris, en tot cas, d'assumir imports mai superiors a un import net per 40 hores d'alcaldia, mai superiors a 2.500 euros nets. Considerem que això com a topall doncs seria un import acceptable. Pensem que és necessari com a model d'austeritat, però també és necessari com a model de dir com es retribueixen les feines en aquest país i concretament a l'administració pública. El Partit Socialista va decidir abstenir-se, ja que haguessin estimat més tractar les retribucions amb més calma i temps. Per nosaltres no té gaire sentit que cada 4 anys hàgim de discutir els sous dels càrrecs municipals. Les recomanacions de la Federació i de l'Associació de Municipis s'haurien de convertir en una norma consensuada per tots i, de fet, això segurament li correspondria al Parlament de Catalunya. Per totes aquestes opinions i desacords, Jaume Fort, tinent d'alcalde, va demanar retirar el punt de l'ordre del dia. Ja ho he dit alguna altra vegada en aquest ple, crec que tots volem, com a ciutadans, tots volem el millor polític, el més format, el més preparat i això ens ha de... Aviam, això té un cost.
Això té un cost. Aquesta podria ser la dinàmica que regnarà en els plens d'aquest mandat. Un govern en minoria, amb la necessitat de buscar sempre el consens entre la decisiva oposició. Després de debatre si convenia o no un canvi d'horari dels plens, es va acceptar mantenir les 7 com a hora de convocatòria per compatibilitzar-ho amb l'horari laboral. Les sessions es mantenen l'últim dijous de cada mes. El proper ple ordinari serà el setembre. Durant el ple es va aprovar la creació de la Comissió Informativa Permanent de Ple i de cada àrea. Els regidors van agrair que siguin 4 sessions l'any, ja que agilitzen els plens i són una molt bona eina de treball. El Partit Popular va proposar la creació d'una comissió crisi per buscar mesures urgents per la dinamització econòmica. La resta de punts van seguir sense problemàtica. Es va aprovar la creació de la Comissió Especial de Comptes amb Calamanda Vila com a presidenta. Seguidament es van anomenar els representants de l'Ajuntament en institucions, es van anomenar els tinents d'alcalde, els membres de la Junta de Govern i els presidents de les àrees de govern i delegacions. L'àrea d'alcaldia, amb Calamanda Vila al capdavant, inclou des d'ara la regidoria de Relacions Institucionals i Ciutadanes i Comunicació, àmbits que assumeix directament Vila. D'aquesta manera, Comunicació deixa de tenir identitat pròpia i serà gestionada directament per l'alcaldessa. Es crea l'àrea de serveis interns i desenvolupament amb Pere Freixas al capdavant. Dins d'aquesta àrea s'engloben les regidories de Governació i Seguretat, la d'Hisenda i la de Desenvolupament de l'organització que assumeix Freixas, i també la regidoria de promoció econòmica que es manté en mans de Carme Mallorques. L'àrea territorial estarà comandada per Pere Espargaró i inclourà regidories d'urbanisme i habitatge i de noves tecnologies, també amb Espargaró al capdavant, i les regidories de medi ambient i via pública i obres i serveis que coordinarà Joan Josep Pinós. La darrera àrea del nou Ajuntament és la de serveis personals amb Jaume Fort al capdavant. Dins d'aquesta àrea s'hi troben les regidories d'Esports, de Salut Pública i Consum i Serveis Socials i Gent Gran, portades per Jaume Fort. També hi ha Ensenyament, Informació i Ocupació, que dirigirà Calamanda Vila, i la regidoria de Cultura i Joventut, en Carme Mallorques al capdavant. També es va donar compte de la constitució dels grups polítics municipals i es va nomenar Montserrat Cots com a cap de l'oposició. Finalment es va portar a votació el calendari de festes locals per l'any 2012 i es va insistir en la necessitat de tenir en compte l'opinió dels organitzadors de la festa major. Això té un cost. Normalment també